Bueno, jo l'únic que us explicaré és agrair el fet de que hem pogut fer aquest llibre. Ha costat lo seu, com totes les coses interessants. Agrair també la col·laboració de la Zagra i l'Encarna Revuelta, que avui no poden venir perquè presenten un llibre de la Bordeta a la Franja. Reivindiquem la memòria, amb això coincidim molt amb el Toni, ell ho escriu molt bé, nosaltres ho intentem practicar no com una cosa del passat, sinó com una cosa present, una cosa que tens a sobre i que t'impulsa a fer coses, no? En un món com l'actual, que cada vegada és més difícil d'acceptar com a bo, doncs tenia aquesta memòria d'aquestes persones normals i corrents que van fer coses extraordinàries quan moltes vegades no t'ho esperes, demostren la possibilitat de que també les podem fer nosaltres, tot i que creiem que no. I en un barri com el Raval, en un racó com el Local i en una situació com la que vivim, doncs és de molta actualitat. I presentant un llibre d'una email de la infantesa, que sí que han anat veient, però menys del que voldria, i editat per l'Iñaki, que és un llegat amb potes. I espero no fer el ridícul amb això, però que a vegades un es posa molt cursi, però a vegades quan es posa cursi té raó. És la bondat amb potes. L'anarquisme no és res més que bondat. Des del moment zero, quan es va formular, és la bondat de nosaltres quan ens associem, bàsicament. I quan ens associem en horitzontalitat surten molt poques coses xungues, sempre, no? Quan ens associem en verticalitat surt tot el pitjor, sempre. I bé, aquest llibre és un resum de biografies que acaben malament, generalment, per la qual cosa la meva participació al llibre i la meva participació en aquest acte és recordar que no tot acaba malament. Generalment tot acaba molt bé. Si algú de vosaltres està a punt de tenir un problema a la vida i morir, sap que no és un mal moment, aquest moment de possible final, que és moments d'avaluar, moments de viure. I el que fa això al pròleg és anteposar aquest volum de morts amb una altra cosa que faré ara, que és la bondat i la passió de viure de la cultura llibertària, que és una cultura que no és un fòssil, és una cultura que cada cop està més verbalitzada i més patent a la vida. La dreta l'està verbalitzant molt, hi ha un anarquisme de dretes fabulós i molt ben muntat arreu del món. I està sortint un anarquisme d'esquerres que no ens adonem, esquerres no és la paraula, però un anarquisme més social i més que no ens adonem de la seva importància i de la seva quotidianitat. Funciona a les escoles, funciona en molts llocs on ens associem. I entrant a l'acte ja d'avui, jo sempre començo donant les gràcies. Vaig anar a l'escola privada, és el que té. Gràcies, sobretot, a l'Iñaki, que és el gran culpable d'aquest llibre, amb una trucada va tornar a començar tot. El projecte aquest va néixer, com us he dit, amb una trucada que em fa l'Iñaki, dient que si no podia escriure una mena de continuació, segona part del catàlogo de decisiones y fragilidades, jo immediatament vaig dir no, però ho he de reconèixer, soy un chico fàcil i als 5 minuts de conversa vaig dir, bueno, va, vinga, tirem, però deixa'm pensar una mica què és el que vull fer, perquè fer una segona part en si, un recull que era bastant divers, tampoc em venia molt de gust, i de cop i volta a la mateixa conversa se'm va acudir el títol, cosa estranya, perquè a mi els títols sempre és el que més em costa de decidir. Va sortir aquest Llevamos un mundo nuevo en nuestra memoria i li vaig comentar que vale, havia una segona part, però en aquest cas sí que m'agradaria centrar-la més en el que és el món llibertari.
I amb aquesta mateixa conversa, una estranya sinapsis neuronal d'aquestes que provoquen l'efecte de les drogues amb el pas del temps, se'n va venir la Fort Apache, de John Ford. A l'inici de la pel·lícula, quan el personatge de la Henry Fonda, el coronel Thursday, arriba a Fort Apache, es troba amb el John Wayne i el senyor Thursday, que és una mena de trasunte del general Custer, quan li comenten com està el tema dels indis, diu: sin duda los apaches han decaído mucho desde entonces a juzgar por los pocos que he visto durante mi viaje. Y al John Wayne li contesta: si pudo verlos, coronel, no eran apaches. Què té a veure els apatxes amb això? A mi se'm va acudir, a partir d'aquí, dir, bueno, això es va convertir en un he visto a unos anarquistas tirando bombas. I l'altre li contestava: si tiraven bombes no eren anarquistes. I tot va venir per aquí i va sorgir la idea aquesta de trencar l'estereotip aquest que vincula anarquisme a violència i que ha perdurat al llarg dels anys, molt interessadament, sobretot per part de les autoritats. I entrant al que és el contingut, trobareu les vides o esbossos biogràfics de 31 homes, 31 dones, que en realitat són 33, i 5 moviments col·lectius. Entre el que podeu trobar, poti una mica, us llegiré també alguna de les entrades. Sí que hi ha 3 noms que podrien segurament representar aquesta vessant que alguns han volgut vendre com a sinistra de l'anarquisme, gent que segurament no ha tingut gaire bona premsa, com serien el Juan García Oliver, l'Amor Nuño o l'Eduardo Barrios. Yo diría que es peor. Es una comedia musical. Esta que canta. Yo me apunto y